Quasi us deixeu sols. Molt bé. Benvinguts, senyors i senyores, al llagut Lo Sirgador. Aquest llagut que és bastant nou, tot just vam inaugurar a finals del mes de juny. Llavors el que pretenem és recuperar la labor que feien els sirgadors i els llaguts, embarcacions com aquesta, fins a meitat del segle XX, que navegaven per aquest riu Ebre, transportant mercaderies riu amunt i riu avall. Començaven la ruta a la zona del delta de l'Ebre, pujaven fins aquí a Tortosa i després continuaven riu amunt fins a les terres de l'interior d'Aragó i fins a arribar a Navarra. Embarcacions que fins a meitat del segle XX van anar contínuament transportant càrregues amunt i avall del riu, i no funcionaven evidentment amb motor com aquest, sinó que funcionaven amb rems com aquests que tenim aquí dalt, amb la força de la vela, amb la força del vent i amb la mateixa corrent. També moltes vegades eren estirats des del camí de sirga, que eren els camins paral·lels al riu, pels sirgadors, que eren els homes que empenyien l'embarcació estirant amb una corda, amb una sirga, estirant riu amunt, i quan arribaven a la seva destinació, els sirgadors i el macho, que és un creuament de llegua i ase, un animal de càrrega, un animal de tir, pujaven del llagut i llavors riu avall, seguint la corrent, la força de les veles i els rems i el timó per anar dirigint les maniobres, anaven de nou baixant cap a baix, de nou al seu lloc d'origen. Aquestes embarcacions eren molt planes de quilla, igual com aquesta, tenien una base, la part de sota de l'embarcació és la quilla, i llavors per tant s'hi pot navegar amb molt poc calat, cosa que fins ara no era possible degut a això, que no tenien embarcacions que fossin com els antics llaguts. Aquest és de nova construcció i per tant està adaptat ja als moviments, a les oscil·lacions de calat que fa el riu. Pensem que el riu Ebre hi ha moments en què teníem 6, 7, 8, 10 metres de profunditat i altres moments que depèn quines zones tenim 50-60 centímetres de profundària, per tant oscil·la molt, són uns canvis molt sobtats i hem de tindre embarcacions que estiguen adaptades a aquests canvis, a aquestes oscil·lacions que fa el riu Ebre. Aquesta embarcació té 3,80 metres de mànega, que és l'amplada, i antigament podien ser inclús fins més amples i tot, per a poder cabre tones i tones de càrrega. Pensem que riu amunt transportaven oli, arròs, soja, sal, productes del delta de l'Ebre, de les terres de l'Ebre en general, i a la baixada aprofitaven per aportar pedra, guix, carbó, fusta, coses que per aquí al territori no teníem i llavors era el que aprofitàvem per a baixar. Hi havia tota una vida al voltant del que eren els llaguts. El llaguter era el patró, qui manava l'embarcació, qui donava les ordres als sirgadors, que eren els que estiraven de la corda, estirant de l'embarcació, el minyó, que era qui cuidava una mica de la neteja de la barca i qui feia el dinar, i el gos també era tot un personatge, perquè el gos el portaven per si caia alguna cosa al riu, el llançaven que anés a buscar-lo. Era tota una vida al voltant d'aquesta embarcació. Els viatges duraven dies, setmanes. Havien de remuntar el riu, trobant-se a vegades en crescudes importants, a vegades en minvades també molt importants. I el que feien mentre no estaven estirant de l'embarcació era cantar, escridassar la gent que veien pel camí, els pobles per on anaven passant, paraven de quan en quan a alguna taverna dels que hi havia al voltant del riu, a les dones que rentaven la roba, als canals i al riu, doncs també anaven escridassant-les. Era tot un muntatge al voltant de lo que era la vida al llagut. Riu en dos braços que l'envolten i és una illa, per tant, és la illa de Chiquina. És una illa que està protegida, com la majoria d'illes fluvials que hi ha aquí al riu Ebre,
Des d'aquí fins a Xerta, que hi ha aproximadament uns 12 quilòmetres per riu, trobem 5 illes. Això se'n diu el tram de les 5 illes, 5 illes fluvials. La majoria d'elles estan protegides perquè són llocs on viuen moltes aus, molts ocells, sobretot ardells, garces, per tant, corns marins també n'hi ha bastants. Pensem que aquí troben un hàbitat perfecte per a poder-se alimentar, per a poder passar llargues estades. Són aus migratòries, que fan llargs viatges des del nord d'Europa fins al nord d'Àfrica i a la zona del Delta de l'Ebre i també per aquí, riu amunt, troben un refugi ideal per a poder passar llargues temporades i poder-se alimentar. Llavors, són illes protegides pel seu valor ecològic, per la flora i per la fauna que tenen. Que se torna a la navegació de tornar a un punt d'origen. I ara comencem a veure una mica el que és en perspectiva, una panoràmica bastant maca de Tortosa. En primer terme, davant de tot, trobem un edifici de vidre, una estructura moderna, és l'actual pavelló Saló de Fires i Congressos Tortosa. A continuació veuen que hi ha un edifici de color ocre que està en obres. Serà la futura seu de la Universitat de Tortosa. Ara ja sabem que hi ha diferents escoles universitàries i facultats de Tortosa, doncs aquí estaran concentrats perquè és la majoria de facultats de la ciutat, la futura seu de la universitat. I a la part superior, a continuació, del turonet, dominant la perspectiva, dominant la panoràmica de la ciutat, la fortificació, la muralla fortificació del Castell de Sant Joan, com se'l coneix aquí a Tortosa, o Castell de la Suda, un castell d'origen àrab, de l'època del segle X concretament. Abderramán III va ser qui va fer construir el que és l'actual fortificació del Castell de la Suda. I si es fixen al de tot, a la part esquerra, trobem el que és el Parador Nacional de Turisme, i a la part dreta seria l'extrem, just el que s'anomena la punta del Parador. Ara també també la part de la façana de la catedral de Tortosa, la catedral d'estil gòtic, la cosa construir les 1940 anys, que històricament l'importància que té 200 anys com a ciutat, Déu-n'hi-do. Però verà que troben les obres, encara està inacabada. La façana principal també va el mateix de lo que és la façana principal del Palau Episcopal, que tot just ja comencem a veure també a la vora del riu, al pas del riu. I la catedral de Tortosa pensem que està construïda als assentaments on va estar el fòrum romà, on va estar la catedral de l'església romànica, on va estar la mesquita. En tot el moment sempre s'ha escollit el mateix lloc per anar reconstruint en diferents èpoques, que és el lloc d'oració. Perquè diferents civilisacions ocupen el territori, normalment se tria sempre el mateix lloc. Damunt dels assentaments de les antigues esglésies se van reconstruir les noves.